Bon dia, soc Ricard Ferrer, tècnic lingüístic de la Universitat d'Alacant. Literatura és l'art d'escriure i de llegir, la producció d'obres amb una finalitat estètica, o el conjunt d'obres literàries d'un poble, d'una època, o d'un gènere o d'un públic. En el marc de la teoria de la literatura s'han proposat diverses classificacions de les obres literàries segons la forma, l'estil o el contingut. Dins dels gèneres literaris clàssics hi ha la lírica, que és la literatura en la qual predominen l'element i el to afectiu, sentimental i emotiu. Antigament s'associava a la música, com veieu en aquest pergamí amb les cantigues d'Amigo. Dins d'aquesta definició pot entrar tant la clàssica oda d'un personatge, l'elegia o pèrdua d'un ésser estimat, fins a les cançons d'Antònia Font o de Manel. Enmig d'aquest gran bot en el temps, esmentem la lírica medieval, especialment la dels trobadors, amb gèneres com l'ègloga, la sàtira, la cançó, l'alba, la pastorela, els sirventers, el joc partit, la balada, etc. Ací teniu un fragment del trobador Guillem de Peiteu, en occità. L'èpica, d'altra banda, és un gènere poètic que se centra en la narració de fets heroics. Penseu en l'Odissea o la Ilíada d'Homer, dues grans epopeies. Ací teniu un mosaic que representa l'escena d'Ulisses i les sirenes. En l'època medieval, la tradició continua amb la cançó de gesta, com és el cas del Cantar del Mio Cid o la cançó de Roland. Finalment, el gènere dramàtic inclou la tragèdia, com la clàssica Antígona, avui dia encara viva i reinterpretada. El drama, que mostra un conflicte humà, i la comèdia, que té un important component humorístic. Les obres literàries tradicionalment se solen classificar també segons la forma: narrativa, poesia i teatre. En la narrativa de ficció hi ha principalment el conte i la novel·la, i gèneres definits pel contingut, com és el cas de la paròdia, la faula o la rondalla. En aquest punt cal destacar la novel·la de gènere, una literatura de consum que es caracteritza per tractar un tema concret amb una sèrie d'estereotips: ciència-ficció, novel·la negra, novel·la eròtica, fantàstica, sentimental, etc. Una altra especialització ha estat la literatura infantil i juvenil. L'origen el tenim en la recollida i posterior adaptació dels contes populars orals que feren primer Perrault i després els germans Grimm. Tothom coneix la Caputxeta, la Ventafocs, Blancaneu o la Bella Dorment. Al segle XIX tenim els conegudíssims Llibre de la selva, de Tom Sawyer, i al segle XX Peter Pan i obres il·lustrades com Les aventures de Tintín, El Petit Nicolàs, i destaquem especialment el tàndem perfecte escriptor-dibuixant que han format Roald Dahl i Quentin Blake, amb històries delicioses però no sempre dolces. A casa nostra destaquem les rondalles d'Enric Valor, tan pròximes en temàtica i llengua, i les publicacions, entre altres, de les editorials Bromera i La Galera. La poesia és una àrea temàtica que conté termes derivats dels diferents tipus de rima, tenint rima consonant, assonant, masculina, femenina. També tenim diferents nombres de síl·labes. Són els versos tetrasíl·labs, pentasíl·labs, hexasíl·labs, dodecasíl·labs, etc. Tipologies d'estrofes, també: quintet, octava, dècima, sonet, romanç, etc. Fem una ullada a la definició de sonet. El sonet clàssic, petrarquesc, es caracteritza pel vers emprat, el decasíl·lab italià, la combinació de dues rimes consonants als quartets, molt predominantment amb disposició encreuada A-B-B-A.
I la tercera forma, el teatre, conté molts termes vinculats a la representació, com escenari, teatre, bolo, amfiteatre, bambolina, atrezzo, galliner, llotja, acotació. Té diversos subgèneres, més enllà dels clàssics: el sainet, la farsa, l'entremès, el melodrama, teatre de l'absurd o de titelles. I, ja parlem de titelles, ací veieu el Betlem del Tirisiti, un teatre amb escenes de Nadal, però amb passatges de la vida d'Alcoi, tradicionals i algun punt d'actualitat. En una visió més teòrica de la literatura, les figures retòriques. Tenim les figures retòriques, és a dir, les estratègies per aconseguir un efecte estilístic, i són una font de terminologia. Com que són recursos literaris antics, tenen noms d'origen grecollatí. Sovint són força semblants en diverses llengües europees. Al·legoria, antítesi, metàfora, al·literació, circumloqui, epítet, eufemisme, hipèrbole, ironia. Veieu que són una font molt gran. També tenim metonímia, paradoxa, paròdia, personificació, polisíndeton, sarcasme, sinècdoque, sinestèsia, símbol, símil, etc. Algunes d'aquestes figures són exclusives de la poesia, com l'anàfora, que tracta la repetició d'un mot o d'alguns mots a l'inici de certs versos per tal de donar-li una estructura o una simetria. L'hipèrbaton, d'altra banda, és una alteració forçada de l'ordre gramatical, corrent dels mots per aconseguir un ritme adequat o una mètrica concreta. Així, curiosament, teniu un mestre dels hipèrbatons bastant allunyat de la poesia. D'altra banda, l'anàlisi textual i el comentari de text literari també tenen un seguit de termes que fan referència a altres elements que trobem en les obres literàries, com ara argument o trama, clímax, estructura, diàleg, exordi, idea principal o tema, leitmotiv, monòleg, personatge. I amb una perspectiva diacrònica, és a dir, a través del temps, la història de la literatura, entre altres aspectes, classifica els períodes i els corrents estètics, com el modernisme, així representat per Solitud de Víctor Català, el noucentisme, fet poesia als fruits saborosos de Josep Carner, o les avantguardes, com en els poemes de Joan Salvat Papasseit. Així veieu el cal·ligrama 2 del recull Poema de la Rosa als llavis. Per tant, hem vist en aquest viatge literari termes com atrezzo, un italianisme que es conserva així, sense adaptar-se, ciència-ficció, un compost que porta guionet perquè el primer element és accentuat, i compostos híbrids, com tetrasíl·lab, que és un compost híbrid amb un formant grec i l'altre català. També tenim modernisme, personificació, pastorel·la, que són substantius amb sufixos. I, d'altra banda, al·literació, hipèrbole o polisíndeton, que tenen prefixos amb significat. Si voleu saber el significat dels prefixos i sufixos, els teniu a diccionari.cat. Moltes gràcies per l'atenció.